Gairebé un 50% dels adolescents passen més de 5 hores connectats al mòbil els caps de setmana. Podem dir que els joves estan enganxats a les pantalles? L'OMS reconeix l'addicció al joc i als videojocs com a les dues úniques addiccions sense substàncies, però sí que considera que l'ús problemàtic d'internet s'està convertint en un problema de salut pública. Segons un estudi d'UNICEF, el 33% dels estudiants d'ESO estan desenvolupant un problema real de l'ús d'internet i les xarxes socials. Per a aquests adolescents, aquesta dependència els comporta un impacte negatiu amb el benestar emocional, la integració social i la seva salut mental. El David cursava 5è de primària quan va començar a jugar a través de les pantalles. Ni ell ni la seva família serien conscients del que els hi esperava. El David, que ara té 17 anys, i el seu pare ens expliquen la història de superació que han viscut, refent els ponts familiars gràcies a la teràpia que ha rebut. No és un procés que digues avui estem bé i demà detectem que hi ha una addicció a pantalles. És un procés que és breu en el temps, és ràpid, és intens, però té un començament i té un final. A primer d'ESO ja vas començar les inseguritats i tot això, en l'Instagram, de qui tenia més seguidors, de qui tenia menys. Pues després vaig començar a agarrar dependència al mòbil també, per a veure si me contestaven, si no em contestaven me posava malament, i sempre estava competint amb companys a veure si jo tenia més seguidors o l'altre també, o mirant publicacions, o ser com més popular, o me feia créixer un poc l'autoestima que no tenia en aquell moment. I fins que em vaig convertir, pues, en un addicte. Pues la pressió comença amb l'institut, necessitem mòbil, necessitem primer curs d'institut. Llavors veus que es crea un món paral·lel, que este món paral·lel va creixent, que tu no hi ets, que la família no hi som en este món paral·lel i que les relacions cada vegada pues, són més inexistents. Llavors, el problema de dir quan detectes que hi ha un problema és quan hi ha una línia, una barrera que dius el fet de que jo retire una pantalla provoca genera violència a casa. Això és el punt que ja dius, aquí ha passat alguna cosa i ens ho han perdut. El David va arribar sent una persona completament diferent. Era una persona que no respectava a ell ni el seu voltant i que d'alguna forma, a través de l'addicció, el que feia era pues, això, tancar-se més en si mateix i no deixar ser qui és realment i poder disfrutar. Tu marques unes línies, dius, escolta, pues, tantes hores tindràs el mòbil, per la nit apagues la wifi, per la nit, si el mòbil te'l prenen al col·le a l'institut, jo no te l'aniré a buscar, és problema teu. Intentes marcar unes línies i veus que contínuament aquestes línies estan empenyent per a desplaçar-les i desplaçar-les i desplaçar-les fins que es trenca. El moment que dius necessito ajuda és quan el fet de retirar algo tan senzill com no es compli la norma, t'agafo el mòbil, genera... Dius, no, és mon fill, no el coneixo, és sense viure a casa, és violència, és cops, és malestar, és tot. Jo em vaig adonar que tenia un problema quan uns pares me prenien el mòbil. Jo m'he posat molt agressiu, perquè jo en aquells moments jo pensava que no podria parlar amb les xiques amb què parlava, que pediria el contacte, de parlar-los cada dia, o sincerament amb els companys també que pediria el contacte. I llavors em posava molt agressiu i arribava a pegar amb uns pares, arribava a destrossar el portes, arribava a destrossar de tot el que em trobava per davant. Jo he tingut la sensació de que mon fill era cruel, la sensació de que dius, no, independentment de l'addicció a la pantalla, és que no pot ser que hi hagi tanta crueltat en el tracte de la família. Dius, no pot ser, ja ha de ser alguna cosa més, no t'ho acabes de creure, dius, perquè raones, intentes raonar, dius, tots hem sigut adolescents i han volgut transgredir les normes que ens han posat, però no ho sé, el carinyo i el respecte a la família i tot, no l'acabes, no el perds. Quan això es perd, dius, aquí hi ha alguna cosa més, ja arribes a pensar, mon fill és mala persona. No ho sé, és dur, és dur. El que hi ha és una alteració en la presa de decisions, val? Que fa que cada vegada una persona, no, decideixi, no, anar a buscar a la pantalla una solució a la vida que no troba en el dia a dia. L'Instagram era la que tenia més dependència perquè justament l'Instagram podia parlar amb persones que siguessin de tres jocs, en xiques que podien ser a lo millor de predir-te algo de Barcelona, i només seguint-los i pues, en alguna història comentar alguna cosa, pues, podies tindre una relació amb ella. En l'Instagram estava a classe, també estava, des de que m'aixecava. Per la nit alguna vegada també m'he quedat a les 5 i a les 6 i tot això, també. Jo m'imagino que deu ser difícil per a tot qualsevol que estigui al contacte amb un addicte. Però és que a més és el teu fill, és el teu fracàs personal, és la destrucció de la família, és no tindre cap vincle. És molt dur, molt, molt, molt dur. De no haver-ho sapigut portar de cap altra manera, de no haver-ho sapigut fer millor,
d'on ens hem equivocat, la típica pregunta que han fet malament, que podríem... Uf, és un procés llarg i complicat, molt complicat. Hi ha una norma no escrita, que és que hi ha un ritual de pas a l'ESO, que és que li doni el mòbil al niño. Val? Llavors, quan et donen el telèfon mòbil, el que sí que nosaltres diem és, home, s'ha de fer un pacte d'ús, s'ha de supervisar els continguts, com a mínim s'ha d'acompanyar i s'ha d'educar en l'ús d'aquests dispositius en els adolescents. Ah, ho fan tots, és normal, ells se relacionen així ara. Amb el temps descobreixes que la pantalla és una arma de destrucció massiva. És des de bullying, des de odi, i no en som conscients, no en som conscients els pares, perquè moltes vegades dius, tu deixaries el teu fill en un carreró fosc a les 10 de la nit i l'aniries a buscar a les 2 del matí? Pues segurament no, evidentment que no. Però una de les coses que estem veient és que les pantalles serveixen molt com a estratègia d'afrontament. És, estic avorrit, pantalles. Estic una mica així tocat perquè una noia m'ha dit que no, pantalles. Que el problema que hi ha és que té unes propietats, no, que reforcen aquesta estratègia d'afrontament i tu no aprens a gestionar les emocions negatives d'una altra manera. Amb l'ajuda dels terapeutes, ells són els que et fan entendre que això és una malaltia, que s'ha de corregir, que es pot corregir, que ell no sap com gestionar-ho, que ell tot sol no ho sap gestionar i que nosaltres que com a pares tampoc no sabem gestionar-ho. És molt important que hi hagi una reeducació, però al primer moment que es restringisca l'accés. I després, a poc a poc, igual que ens ensenya a com utilitzar, ja no solament sinó els mòbils o les aplicacions, sinó a com comportar-se el seu dia a dia. Nosaltres el neguit que teníem, clar, dius, quan li tornem a donar un mòbil, quines pautes haurem de posar? Amb el terapeuta ho parlàvem. No us preocupeu, que les pautes les portarà ell. Ell és el que identifica que té un problema i ell ha de saber com gestionar-lo. Passa per una primera etapa amb la qual vam utilitzar el mòbil de tota la vida per a comunicar-nos. Ara estem en una següent etapa, que ja estem amb el telèfon intel·ligent, però xarxes socials, ell se gestiona el cercle d'amics amb qui es relaciona, de dir, nosaltres li hem d'imposar, no, és ell mateix el que s'autogestiona, amb la qual cosa que ell identifiqui el problema, que sigui conscient. Sempre que tenim un nano amb addicció en pantalles, hi ha mar de fons, de bullings, de problemes de relació, de soledat, de dinàmiques familiars alterades, de trastorns mentals concomitants, o sigui, de trastorns mentals que es donen al mateix moment. Però sempre hi ha un mar de fons. L'espai este que havia creat fictici, el món paral·lel, on tot eren likes i el disfraç que es ficava, ha desaparegut. Llavors s'han tornat, estos ponts que semblaven trencats han tornat, poquet a poquet. Primeres converses eren més superficials, després les converses ja són... Hem tornat a fer vincles, som la família, som tots. I molt bé, la veritat, molt bé. Ell està en el seu procés, en el seu espai, i nosaltres, sobretot, confiança, molta confiança. L'addicció en si m'ha portat moltes coses dolentes, sí, però al final, aquest tractament m'ha portat moltíssimes més bones, perquè te dones compte, doncs, aprendre a viure, aprendre a tindre uns hàbits, aprendre a tindre constància en moltíssimes coses. Jo em pensava que, per exemple, no estimava uns pares o que els odiava, però al final no és veritat. Igual que moltes persones, aprens a apreciar les persones, aprens a estimar. Ell ha madurat, el procés de maduració ha sigut molt més ràpid. Pots tindre converses que potser amb 17 anys, si no haguéssim passat per aquest procés, no les hauríem tingut. Estàs orgullós, no, de tot? Jo molt, molt.